que més enllà de l'obra que han fet, sempre l'han connectat una mica amb la formació artística. Hi ha hagut fins i tot artistes que han pensat que l'ideal d'una societat era que tots tinguéssim ànima creativa. I jo crec que bueno, les persones que estudien pedagogia i que són futurs ensenyants, possiblement, o aquelles persones que pensen com s'ha d'ensenyar i com s'aprèn, han de pensar sobretot com ser creatius, perquè segurament necessitarem ser molt creatius en el futur. I l'art és això, és posar de manifest la creativitat humana. I la creativitat plàstica és una creativitat, però n'hi ha moltes de creativitats. I el que realment necessitem és la creativitat social i la política.